S'hi han fet millores estructurals, pintat l'interior i renovat una de les façanes. És la primera visita després de pràcticament un any en què el Museu Palmero ha estat tancat per reformes. Són visites concertades per conèixer l'obra d'una família de pintors explicada en primera persona. I jo, com a membre de la família, els hi puc explicar des de dintre coses que una altra persona seria molt difícil. I aquesta cosa com molt personalitzada, jo noto que la gent ho aprecia molt. L'Alfredo és la tercera generació de pintors dels Palmero. Al museu hi ha alguns dels quadres més destacats de l'avi, el maestro Palmero. Per exemple, aquesta col·lecció de personatges del Quixot amb 125 retrats. També del net, com aquesta sèrie de quadres inspirat en les Menines de Velázquez. Només m'he desenvolupat aquí a casa, amb el meu avi, amb el meu tio, i ja està. I quan ells van morir jo estic al front d'això. I la veritat, tot plegat, molt maco, molt bonic a la vista i amb molta qualitat. No pensava jo que aquí dintre de Barcelona i amb una masia així, en el Vall d'Hebron, pogués haver-hi una cosa d'aquest estil. L'edifici, la masia de Can Figuerola del segle XV, és un altre punt d'interès de la visita. Abans de ser la casa i el Museu dels Palmero, era propietat de Laureà Figuerola, el ministre que va establir la pesseta com a moneda espanyola. Està situada a tocar de l'avinguda d'en Jordà, prop de la parada de metro de la Vall d'Hebron.